Els actes per la Marató de TV3 d'enguany a Vilablareix ja han aconseguit recaptar un total de 3.643 euros, que es destinaran a la investigació de les malalties infeccioses. Un any més, aquesta quantitat ha crescut respecte a l'edició passada a Vilablareix, i tot gràcies als veïns i veïnes del municipi. La jornada va començar amb bon ritme a Can Gruar, mentre es preparava el dinar solidari i va haver una sessió de zumba a la fresca. A les dues del migdia es va fer una arrossada solidària al casal d'avis a càrrec de la família Angelats i l'Ateneu de la Dona, que van cuinar per uns 170 comensals. Tot seguit, la coral de l'Institut de Vilablareix va oferir un petit concert acompanyat pel piano. I a les 5 de la tarda es va celebrar la quina solidària per la Marató amb obsequis donats per diverses empreses del poble i proveïdors de l'Ajuntament. Es van fer fins a un total de 8 quines i va haver tot tipus de regals, des de les típiques caixes de cerveses, embotits i torrons, fins a electrodomèstics per la casa i el regal estrella, una bicicleta. Va ser un èxit tant de participació com de recaptació per la Marató.